Què tal, amics i amigues, habitants de la red? Som-hi. Avui estic en una població molt bonica del Barcelonès. Em trobo a Sant Just, Sant Just d'Esvern. Tenia moltes ganes de venir. Per què? Perquè és un mercat molt cuco, un mercat molt xulo, amb porxada centenària, i és un mercat que acostumo a comprar. On esmorzaré avui? Avui, com alguna vegada he dit, tant dintre com fora, puc trobar els millors puestos. Doncs avui és el dia que vindré a esmorzar, tot just aquí darrere meu, a l'antiga granja Carbonell, els amics de tota la vida. Per què vinc aquí? Doncs vinc aquí perquè aquesta granja de tota la vida m'he menjat i vinc expressament moltes vegades a menjar-me una delicatessa per mi. És el bocata de truita de formatge de dos ous amb pa amb tomàquet. Per mi, una delicatessa. I a vegades, les coses més simples o la que ens sembla més simple són les millors. La Teresa, el Raül, la Mireia, els coneixerem avui a l'antiga granja Carbonell. No sé si us en recordeu, antigament eren les granges, les antigues granges que es deien la granja catalana. Doncs bé, aquesta és una d'elles. Anem a conèixer, doncs, els amics de l'antiga granja Carbonell. I després farem la visita al mercat de Sant Just. Què us sembla? Un bon plan? Doncs vinga, seguiu-me. Aquí la teniu, la antiga granja Carbonell. Ja hi sóc a la granja. Ja he demanat el meu bocata preferit, el que vinc expressament a menjar-me aquí, a l'antiga granja Carbonell. Bocata, pa amb tomàquet, truiteta de dos ous amb formatge. El millor que he tastat. La Teresa, que ho fa amb molt de carinyo, després els coneixerem a tots, ok? Vinga. Escolteu, habitantes de la red, tenim aquí amb mi a la Teresa. Hola, bon dia, Teresa. Bon dia. Com estem? Molt bé. És la persona que fa amb més carinyo les bocates, t'ho prometo. Jo deia, Teresa, com pot ser un bocata de truita tan simple, de dos ous, amb formatge tan bo? El carinyo que hi posem a l'hora de fer-ho i a l'hora de servir-ho. Això es nota, Teresa. Escolta'm, estic a l'antiga granja Carbonell. Uh-huh. Oi que antigament era granges catalana? Sí, en el seu principi era granges la catalana. Llavors després Granges la Catalana va desaparèixer i va posar-se l'antiga granja Carbonell, la meva sogra es diu així, i llavors bueno, pues es va quedar amb el nom així i ja està. Qui formeu part de l'equip de la granja? Ara fa 10 anys precisament que soc o regenta el meu marit, en Raül, que està per allà. Llavors ell està al capdavant del negoci i jo estic a la cuina i llavors tenim dues dependentes. I ja està, i som a l'equip. Sempre hi ha algú que ajuda. O sigui, Teresa, Raül, Montserrat i Mireia. Sí. Que per cert, no sé si vindrà més tard, m'agradaria que estigués per aquí la Mireia. No, no hi ve, és. No ve. Bueno, tinc saludem a la Mireia de totes maneres. I al Raül, que m'han dit que no li... Que és una mica vergonyós, però bueno, sí. ja ens saluda. Bon dia, Raül, com estem? Molt bé, perfecte. Sí. Doncs bé, Teresa, l'objectiu és el venir a gravar al mercat. Uh-huh. I com sempre, he dit alguna vegada, no tan sols vaig a esmorzar dins del mercat, sinó al voltant del mercat també si s'escau. I jo he vingut aquí perquè és el bocata estrella per mi. I aquí me'l porta el Raül i aquí tenim... Vosaltres direu, per què? Per què aquest bocata? Pues perquè és una meravella. I és simple. Sí. O en teoria és simple. Que és molt bacat. Teresa, t'ho agraeixo molt. Ens veiem a dijous de mercat. Gràcies, Teresa. A tu. Merci. Ho veieu? Què? Quin bocata. Mireu. Una cosa tan simple, però tan, com ha dit la Teresa, feta amb molt de carinyo. Us ho recomano, eh? Si algun dia pateu per Sant Just, heu de venir, perquè és una població molt bonica, amb molt d'encant, i trobareu aquest mercat de Sant Just, que el visitarem ara. Coneixerem amb la Encar, el Vicenç, l'Àlex, amb molta gent. Ho passareu bé, segur. Que aprofiti. Va per vosaltres. Bocata espectacular. Un pa tendre. Una truita molt ben feta i un formatge boníssim. Bocata simple. Bocata cop i cop. La vostra.
Teresa, bocata, coqui coqui. Gràcies. Anem a conèixer els amics del Mercat de Sant Just. M'acompanyeu? Vinga, som-hi! Avui, a dijous de Mercat, Mercat de Sant Just d'Esvern. Us agradarà. Ja estic dins del Mercat de Sant Just. I aquí tenim a l'Àlex, i a la Encar, i a la Vicky per allà darrere. Molt bon dia. Què tal? Bon dia. Escolteu-me, si no m'equivoco, vosaltres sou d'alguna manera, diguéssim, el president o presidenta, presidenta la Encar del Mercat. Sí. Què me pots explicar del Mercat, Encar? El Mercat, que de la zona tenim un producte el millor que hi ha. Totes les parades tenen el millor producte. És un mercat de molt alta qualitat i, bueno, i un tracte molt personal. Aquest senyor d'aquí, l'Àlex, gràcies a l'Àlex, vaig tenir la sort d'anar a petar a l'Ella, una gent encantadora. L'Àlex, germà del Xavi. Sí. Salutacions al Xavi. Hola, Xavi. Em consta que tu normalment vas i vens, no fas un cop de mà. Vaig combinar una miqueta, la feina mana. Ostres, molt bé. Sí. Vam disfrutar molt del mercat, com avui disfrutarem el mercat de Sant Moltes Just. Moltes gràcies. Àlex, Encar, anem a fer una passadeta. Vinga. Moltíssimes gràcies. I continuem a l'Hort del Rebost, aquí amb la nostra amiga, la Olga. Bon dia, Olga. Hola, bon dia. Com estem? Molt bé, tranquil. Ens estàs preparant alguna cosa que s'ha de comprar perquè està fet a mà i fresc i bo. Remolatxa. Molt bé. Perfecte, per unes bones amanides. Per fer amanides. Molt bé. Olga, moltes gràcies. De res. Bon dia. Bon dia. Vinga. Què tal, Núria? Molt bé. Com estem? Treballant, començant a... Preparant al matí. Preparant. Què ens pots oferir a la teva parada? Bueno, aquí pollastre, carn, hamburgueses... Molt bé. Tot de primera. Tot de primera. Servei a domicili gratuït. No es pot demanar més. No es pot demanar més. Núria, moltes gràcies. Que tinguis bon dia. Vosaltres. Ho veieu, que gent més maca. I quina parada, quin tall. Ho veieu? Hamburgueses de tota mena. Pollastre, conill, ous. La Núria la trobareu aquí, al Mercat de Sant Just. Núria, moltes gràcies. Gràcies. Quina gent més maca, al Mercat de Sant Just. I mireu quina altra parada de peix, quin peix més xulo. Bon dia, com estem? Bon dia. Què tal? Com us dieu? Yolanda. Jordi. I el David. I el David. Molt bé. Què me podeu explicar de la vostra parada? D'on ve el vostre peix? Bueno, baixem tots els dies a acabar de comprar. Molt bé. I, bueno, bé, normalment és d'aquí, de Costa Brava. I dins del mercat. I si necessiteu el pa, pastes, llet, sucs,
amb la Míriam, ho trobareu aquí al Mercat de Sant Just. Bon dia, Míriam. Hola, bon dia. Deia que ens prepares pa, pastes... Sí, pa, pastes, els caps de setmana tinc empanades, tinc pizzas, entrepans, moltes cosetes, dolç i salat. Molt bé. Míriam, moltes gràcies. De res. Bé, i seguim amb aquesta xarcuteria. La porta l'Assumpta i la Lola. Les veieu aquí corrent amb les clientes. Molt maques. L'Assumpta i la Lola. Aquí treballant a la seva parada. Embotits, menjar preparat. Formatge. Des de 1910. I seguim aquí amb la Vanessa. La seva carnisseria. Bon dia, Vanessa. Bon dia. Què tal? Perfecte. Vedella ecològica del Berguedà, tu, d'aquí, de proximitat. Molt bé, això està molt bé. També podeu... el ternasco d'Aragón, típic ternasco. El trobareu també aquí, a la carnisseria de la Vanessa. Molt bé. Top producte de proximitat. I la vaca que rie. Escolta, Vanessa, me deies que tens una mica de vergonya, però veig que estàs a la red, a la xarxa. Sí, a la xarxa, però no surto jo parlant. Bueno, però ho fas molt bé. Mira, la trobareu a Facebook, a Instagram, i teniu aquí la seva adreça. Us podeu connectar per fer, m'imagino, Vanessa, que poden fer les comandes als clients. Sí, per el WhatsApp. Carmen, buenos días. ¿Cómo va eso? ¿Qué estás preparando? A ver. Bueno, ahora mismo estoy montando. Bueno, que vengan los clientes y que compren. Producto fresco, bueno, rico, huevos y barato sobre todo. Y un buen trato. Carmen, muchísimas gracias. Perfecto. ¿Veieu? Fruitas Victoria. Buen día. Com estem? Quin és el teu nom? Jo em dic Alba. Alba. La meva jefa es diu Victòria. Molt bé. Alba, què me pots explicar de la parada? De la parada puc explicar que tenim molta fruita, bueno, molta verdura de la Federació dels Pagesos de la Conca del Prat. Et puc explicar que tenim molt de quilòmetre zero, fruita de temporada, verdura de temporada, molt bé. Que porta molts anys aquesta parada amb esquí. Quants anys, Alba? Quants anys? Uf. Jo em porto nou, però la meva jefa porta, em sembla, la fruitera del poble. Els clients, què tal? Es porten bé? Molt bé, molta confiança. Això és un poble, al final... Tracte directe i personal, total, molt bé. Familiar. Alba, moltíssimes gràcies. Adéu. Gràcies, guapa. Adéu. Bon dia, Teresa. Què tal, com estem? Com va el matí? Bé, bé, anar fent. Molt bé. Pernils, embotits... embotits. Què m'expliqueu? És una parada que porto jo i el meu germà des de fa molts anys. Ja és un negoci familiar que ve dels avis. Vol dir que són 3 o 4 generacions? Sí, ja són 4. Perquè 4 generacions. La meva àvia ja també tenia... Sempre aquí a Sant Just, Teresa? Sempre a Sant Just. Molt bé. Escolteu, és un plaer que us dediqueu a fer-nos feliços a nosaltres. Moltes gràcies, Teresa. No, gràcies a tu. Perfecte. Escolta'm, Teresa, com es diu el teu germà? Jaume. Jaume, saludem des d'aquí. Molt bé. Gràcies. En aquest moment no hi és perquè està... bueno, ja és deixat. Està liat. Està aquí? No, està l'entrat. Perfecte. Tenim a l'obrador preparant botifarres, tot fresc. Teresa, moltes gràcies. Gràcies. Merci. Llar del Bacallà, amb la Mercè. Quina parada més xula que té. Ho veieu? Encurtits, olives... Estava preparant ara els macarrons. Ho està preparant tot, ho està deixant molt xulo. Bon dia, Mercè. Bon dia, què tal? Com estem? Mira, aquí, enfeinada. Preparant el matí. Sí. Només te faltaven les olives. Mare meva, però si tens de tot. I tant, mireu. Acaba de preparar macarrons. Teniu bròquil. Bròquil, bunyols de bacallà,
El millor bacallà el trobareu aquí, a la Mercè. Això sí que és veritat, eh? I tant. D'Islàndia, de primera. A mi em consta, eh? Jo vinc, jo sóc client, també. Jo sóc client. Ai, molt bé, molt bé. I m'agrada comprar molt. Mercè, moltes gràcies. Gràcies a tu. Us preparen aquí el que vulgueu. Menjar preparat. I molt bé de preu. Si queréis hacer una parada, un alto en el camino, per descomptat, heu de venir a esmorzar al bar del mercat. Amb el Paco i la Paqui. Bon dia, com estem? Hola, bon dia. Què tal, Paco? Pues aquí estamos. ¿Qué nos ofreces en vuestro bar? Pues un buen comer, un buen almorzar. ¿Comidas al mediodía también? Sí, señor. Perfecto, ya lo sabéis. Mirad qué chulo, qué elegantes, con estos trajes tan chulos, estas chaquetillas. Paqui, buenos días. Hola, buenos días. Que está muy guapa, de verdad. Muchas gracias. Ja lo sabéis, al bar del mercat. Em van dir que fan un dinar riquíssim, molt bo. Perfecte. Bon dia, Esther. Què tal? Bon dia. Què tal, com estem? Molt bé. Aquí. Què m'expliques de la teva parada? Ja veus, és bé, no sé, ara estem sols, perquè avui és dimarts, no hi ha molta feina, però bueno, esperem que el cap de setmana vagi millor. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Els clients s'aporten bé? Home, jo tinc una clientela molt bona. No molt bé. Queixa. I producte que veig que és molt, molt i molt selecte i molt bo. Sí, sí, sí. Molt bé. Que sí. Ens hem de cuidar, Esther. I tant. Gràcies per fer-nos feliços. Vinga, fins ara. Bé, aquí teniu a la Vicky preparant el peix del dia, peix fresc, producte bo, de primera, ho veieu o no? I el tracte, sobretot el tracte personalitzat i amb molt de carinyo. Mireu quines gambes. Escolteu, i la Encar ara ens explicarà, perquè ella el que fa és el sushi, ho prepara ella. És així, Encar? Sí, lo hacemos aquí, lo hago yo personalmente, y todos los sábados tenemos. Y si alguien quiere por encargo, entre semana, ningún problema. También. Perfecto. I nos preparas un buen sushi. El mejor. Miradlo, lo tenéis ahí, ¿eh? Bueno, con nuestro género. ¡Qué pasada! ¿Con este género lo veis? Con este género preparamos el sushi, o sea, mejor calidad imposible. Y además, pueden llamarte y pueden tú lo preparas. Encargármelo de un día para otro y... Pues Encar, voy a ser uno de ellos. Venga. Muchísimas gracias, guapa. A ti. Gracias. Volve. Escolteu, que tinc un missatge. Que sobretot Àlex i Encar, el canal és vostre, el mèrit és vostre. Et volem felicitar per la bona labor que fas promocionant els mercats de Catalunya. Moltes gràcies. Àlex, Encar, us ho agraeixo molt, però com bé dic, els protagonistes, vosaltres. Gràcies. Gràcies. Gràcies, macos. Bueno, bueno, bueno. I un dia més, amb el somriure als llavis, me'n vaig del mercat de Sant Just. Gent molt encantadora, gent molt maca. Li he d'agrair molt i molt a la Encar i a l'Àlex, que m'han facilitat molt la feina, molt la tasca de gravar el vostre mercat. Habitantes del mercat, el vostre vídeo, espero que us agradi. Ens veiem tots els dijous de mercat. Un plaer.